Palamós s'ha convertit aquest cap de setmana en el centre de la vela infantil. Avui s'ha disputat la tercera jornada que ha posat punt i final al Trofeu Internacional Vila de Palamós classe Optimist, on han participat més de 400 embarcacions de 23 cursos diferents representants per nens entre 8 i 15 anys. Aquesta multitudinària regata és la més important d'Europa en la seva categoria i possiblement també del món degut a la seva internacionalitat. És una regata que va començar com una prova, com un clínic d'entrenament, i cada vegada va agafant, i aquest clínic volien fer una regata una competició entre els nens que venien a participar. Llavors cada vegada van agafant més importància i en aquests moments tenim una regata consolidada que aquest any hem tingut a prop de 400 regatistes de 23 països diferents, amb gent d'Europa, d'Amèrica i Oceania. Finalment, el mallorquí Albert Torres s'ha proclamat vencedor d'aquest trofeu, per davant de l'italià Alberto Tezza i del rus Daniil Krutskik. He tingut un moment molt bo, primer i segon és minuets molt bons, i avui hem tingut nord, la primera regata molt fluixet i molt relom, ha sigut molt difícil, les dues segones ha pujat a 10-12 minuts i ha sigut més constant el vent.